Una lipsanoteca és un recipient amb tapa que contenia petites relíquies. Es dipositava en un espai de l'altar, el reconditori, on s'hi col·locava una tapa. Es tracta d'una caixa cilíndrica de 2 peces de fusta tornejada. Es va trobar cap al 1945 en desmuntar l'altar. Estava plena de relíquies identificades amb tires de pergamins i amb embolcalls tèxtils. Les inscripcions d'aquesta tapa estan jerarquitzades en capitals pintades o en cursives incises. Els noms que apareixen, ben dibuixats o pintats, estarien ja retolats abans de l'acte de consagració i han de correspondre als dels donants de les relíquies. La resta serien els noms dels assistents a la consagració i signarien el monument al moment, en qualitat d'actors litúrgics o de testimonis. Les lipsanoteques de fusta tornejada són abundants a la diòcesi de Vic, encara que no en trobem amb una forma idèntica a aquesta. Aquesta peça i altres de similars són pràcticament els únics testimonis locals d'una artesania altmedieval importantíssima, la del tornejat de fusta, a la qual pertanyien bona part de les vaixelles altmedievals i baixmedievals.